dia. Soc en Paco Pérez, professor a Miramar de Iaxà, vaig anar a Empordà, Catalunya. I avui us farem un rodell amb els que estem de temporada a la nostra manera. Si voleu seguir, comencem. Posarem els rodellonets a confitar, molt suau, i aquests més grossos els ficarem a la planxa. Ja la farem. Rodelló. Una mica de sal. Una mica més perquè deixin la seva aigua. És un producte de sotabó, de temporada, que estem al mes d'octubre. El retirarem. Aquí tenim aquí els rodellonets que estan subjectats. Posarem sobre el plat aquests rodellonets. Al damunt posarem aquests brasa. Una mica de cansalada ibèrica, cuinada a baixa temperatura. Farà aquest mar i muntanya tan clàssic català, una mica d'oli. Hi posarem una espuma del mateix producte, del rovelló. Acabarem amb un toc de fonoll, de flor de fonoll, una mica més d'oli. Acabar. Ja el tenim. Llavors, que aprofiti.